dels arbres d'aquesta rodalia me semblà el més gentil, la pomerola. Un jorn de primavera vigila com floria, de la natura esplèndida florera que ofereix el Senyor que l'ha criada. Davant de sa bellesa m'extasio. Quin gronxador m'assembla sa brostada, sa copa, quina barca coralera en lo mar blau del firmament anclada. Qui em priva de pujar-me en un somio? Com rapinyell m'hi enfilo a repadís i amunt de branca en branca per escalons de flor vermella i blanca. Sembla talment que pujo al paradís. M'assec en una branca de la cima i per lo món que estima, joiós estén ses ales lo meu cor. Estrenyent en son pit l'arpa daurada. Lo pobre trobador repeteix aquest càntic de l'albada amb la plorosa veu de la vesprada de sa darrera sepulcral tardor.